Filípiter va córrer als prop de 40 quilòmetres entre Marató i Atenes per anunciar la victòria helena sobre els perses i va caure mort. Això va passar 5 segles abans de Crist, però ha servit de motiu o d'excusa perquè els Jocs Olímpics adoptin com a prova reina d'atletisme la marató. Calvià té l'honor d'organitzar des de l'any 1983 una marató. És a dir, la propera edició, el 12 de desembre, serà la 27a. Per muntar una marató hi ha moltíssima de gent. Hi ha una organització que són més de 200 persones i n'hi ha una que no es veu, però que xerra molt, que és l'Speaker. És la prova reina de l'atletisme, la més llarga de les competicions que es disputen a l'aire lliure. Una lluita contra un mateix en la qual no compten ni l'edat ni els impediments físics, tan sols les ganes de creuar la línia d'arribada després de recórrer els 42 quilòmetres i 195 metres de la marató. Todo el mundo de pequeño ha corrido. Y de mayor ha corrido, unas veces porque no te quedaba más remedio que correr y otras por gusto, ¿no? Pero el maratoniano se va haciendo y de repente se descubre un día. O sea, hay gente que corre con 90 años. Yo he visto en Nueva York gente con una pancarta diciendo tengo cáncer pero sigo corriendo. La Marató de Calvià, que enguany complirà la 27a edició, començà l'any 1983, però es consolidà 3 anys després en la coneguda com Marató de l'Aigua, anomenada així per la tempesta d'aigua i vent que una hora abans de començar va desmuntar el circuit. Així i tot, a les 9:30 es donà la sortida. Aquells anys eren molt difícils. Eren difícils perquè se plantejaven curses de llarga distància, maratons, que eren, diguéssim, llegendes dins el món de l'atletisme, però que en recursos mínims, recursos perquè no teníem... Se feia enmig d'un vial, la sortida, s'improvisava una pancarta per sortir i s'improvisava una arribada, s'improvisava una altra pancarta per arribar. Normalment no solien ser coincidents i cercaves opcions que podien tenir els atletes dins aquesta sembra que feies atlètica, diguéssim, sí que hi havia un component molt important de despesa directament cap a l'atleta. Se cuidava molt a l'atleta. Cercaves voluntaris que no sabien encara el que havien de fer, perquè eren gent que no tenia experiència en aquest món, no? I trobar un circuit inclús apte per a aquestes distàncies, 42 quilòmetres són fàcils de dir però són molt mal de córrer, i que l'atleta pogués tenir aquella diversitat del circuit, aquella distracció, perquè si no se fa molt carregant, molt monòton per l'atleta, era difícil. Més de 200 persones col·laboren a la Marató de Calvià, entre organització, policia local, Guàrdia Civil de Trànsit, Protecció Civil i equipament mèdic. Fem una coordinació amb Protecció Civil, que fa molta feina al Marató de Calvià, i llavors tenim les ambulàncies i els puestos metges ben concentrats i sobretot el més important és a l'arribada on tenim 2 puestos. Un puesto central on se fa les atencions a les emergències més importants i una àrea de massatge o de recuperació on estan els fisios que fan aquesta feina que a tothom li agrada quan arriba després de fer la mitja o la marató sencera, de fer una mica de recuperació a l'acabar, un massatge sobretot i estiraments a l'acabar la prova. A Calvià, la marató consisteix en un circuit de doble volta. Comenten alguns atletes que és un avantatge. La primera la fas passejant i la segona com puguis. L'encertada combinació entre velocitat i resistència pot seguir tal vegada el secret per poder arribar. Correr la maratón, lo más importante es la cabeza. Estando entrenado es la cabeza. Regular bien de cabeza. O sea, a veces todos oímos a los ciclistas que en una contrarreloj pues hablan de que ha regulado o que suben las cuestas regulando. Eso en el maratoniano es vital. Si no eres capaz de regular bien el ritmo, lo más fácil es que llegues al kilómetro 30, 32, 35 y lo que llaman el muro, que solo el muro solamente aparece cuando vas mal entrenado o cuando te has pasado de ritmo. Has ido más rápido de lo que tienes. Entonces es preferible ir a disfrutar. Uno tiene que ir disfrutando. Concentrado sí, pero disfrutando, viendo a la gente que hay alrededor, la gente que te está animando, animar a la gente. Es un concepto de
distinto al de una carrera corta. En la maratón, lo bueno que tiene es que siempre te quedan kilómetros para poder mejorar. Home, jo crec sempre, jo el consell que faig als maratonians, a la gent que corre, que té que anar sempre de menys a més. El pitjor de tot en una marató és sortir molt ràpid i que cremis el combustible, és a dir, que te quedes, el que diuen en termes ciclistes, la pàjara, perquè llavors, amb una pàjara, sense hidrats de reserva, pràcticament se fa molt difícil poder acabar, inclús caminant, se pateix molt. Per això, l'alimentació del maratonià és fonamental. El dia abans de la prova es fa el tradicional dinar de la pasta, abundant en carbohidrats, imprescindibles per poder creuar el dia següent la meta. Ara bé, per la duresa de la prova, hi ha la mitja marató, en la meitat de recorregut. El circuit ha d'estar perfectament homologat i en el Llars Xelvianer és considerat d'una duresa mitjana, comparant-lo amb altres d'espanyols. És molt curiós el sistema d'homologació d'una prova d'aquest tipus. Perquè, clar, si tu fas per l'interior del carrer, fas una distància, i si fas per l'exterior, fas una altra. Aleshores, diguéssim, hi ha jutges homologadors que se dediquen a homologar proves. I fas el circuit per menor recorregut possible que podria fer l'atleta. Sempre i quan no surti del vial. O sigui, si puja per damunt les aceres, si passa per mig de les rotondes, si passa per damunt les jardineres, serà sempre inferior. Ara bé, si fa pel vial que està marcat a una distància de mig metre del bordillo i traçant sempre la línia més recta, és el que se pretén fent una homologació. Tot això, sempre hi ha una penalització que tu hi poses damunt la medició que fa el jutge d'un 1 per 1000. Què vol dir? Que cada quilòmetre tu encara li afegeixes 1 metre més, per si un cas te quedassis curt. I d'aquesta manera s'equilibra el que és una marató. El maratoniano siempre corre con gente y siempre corre solo, porque la gente que está a tu lado te ayuda, pero llega un momento en que a ti tus piernas te están diciendo no puedo más, no puedo más, no puedo más, no puedo más. Y entonces eres tú el que te tienes que decir, tienes que seguir, tienes que seguir, tienes que seguir y tienes que animarte. Los demás pueden ayudarte, pero eres tú. Y el maratoniano siempre corre solo, al final, rodeado que esté, corre solo. La soledad del maratoniano es que siempre es él el que tiene que luchar contra él mismo. No tots els atletes de la marató surten per arribar als primers. Per a molts, la immensa majoria, l'única satisfacció és creuar la línia d'arribada. Un goig reservat tan sols als lluitadors.